Què fem, Jordi? Comprem un altre micro o què? Ja, això marxa. Això ja va en marxa, ja està. Que no digui ningú animal. Home, estaria bé, perquè així anar peix, així com si a vegades considerar per un pico i m'assusta. Claro, si t'imagines un dia parlant i mos prem un pico. No passaria res, no passa res. Seria una forma bonica de o començar un programa o tancar-lo. No sé, però si considera que haver sigut el mes passat que era el dels enamorats, pues estaria... Podria ser. Podria ser. Ara estem gravant la setmana de falles. Correcte. S'ha de dir que estem de falles. Tinc una falla baix de casa. No puc dormir en tota la vida. No puc dormir. Tu saps això que es diu en Miqui de Cades, que és molt graciós. Sí. I se diu que era un home en sort. Diu que va plegar ahir, no sé si per Alboraya, i va trobar un pis molt barat. Diu, després vaig anar a un casal. Ho conten els seus monòlegs. Diu, ja eres un home en sort, en 400 euros piso, no trobo ningú. Diu, i és que vaig tenir un casal. Ho conta com una anècdota. Bueno, dins capçalera de financera... Ment. La parte contratante de la primera parte será considerada con la parte contratante de la primera parte. A veure, Jordi, conta'ns. De què anem a parlar en el dia d'avui? Doncs bé, anem a parlar, jo t'havia suggerit abans, anem a fer un especial mascletà. Vale? I crec que si vols comencem parlant lamentablement de la guerra d'Iran en les conseqüències econòmiques que pot passar o com es pot afectar primer. I després ja tractarem 3 o 4 temetes diferents, o en aquest programa o en el que ve. Molt bé. I aleshores, què és el que està passant? Com està afectant a la nostra butxaca en el nostre dia a dia? En la butxaca, la primera, que ja sabem tots que està pujant el combustible, no? És a dir, jo l'altre dia vaig omplir el cotxe el dissabte i el mateix de la zona m'ho va dir. 117 pavos. Diguem-ne. Vale? Aleshores, una mesura directa, ja sabem que està tancat per les tretxes de Hormuz. Iran només està deixant passar selectivament barcos, perquè la Xina està deixant-los passar, i és una de les causes directes, que era una de les pors o que sempre tenia a la carta Iran de que no anaren a atacar-lo, no? Perquè podia col·lapsar l'economia mundial. Llegia este matí que, de fet, l'associació de països, que recordem que és la que té la potestat de decidir si desbloqueja o no reserves de petroli, s'estava plantejant fer-ho també. Està fent-ho. N'hi ha una espècie de conveni o d'associació que els països tenen que tindre una reserva. La mitja són de 3 mesos, Espanya crec que té 92 dies. I n'hi ha països com Estònia que tenen per 3 anys. Vale? Per tant, uns països per a 3 sí que hi ha. Clar, Trump està dient que ho acaben estan dient que ho acaben en una setmana. El problema s'allarga. Estem parlant de 3 mesos. Què podria passar si en els 3 mesos la guerra encara s'allarga més de 3 mesos? Ningú sap què va passar. Hi ha gent que diu que és un conflicte regional, hi ha gent que diu que pot esclatar una tercera guerra mundial. És a dir, no ho sé, és un poc preocupant en les que es pugui fer. La primera, t'he dit que econòmicament ja sabem que han pujat el gasoil, va pujar també el gas, vale? En el qual també pot fer repercutir en una pujada de la llum, perquè recordem el dia de l'apagón, que la gent dia que era degut a que Espanya... Encara no sabem per què va passar l'apagón, s'ha oblidat. Que, per cert, aquesta setmana s'ha quedat sense llum Cuba. S'ha quedat sense Cuba, però això és una altra història. Ho preguntarem a Taylor. A Taylor, val? És a dir, encara no s'ha dit quina va ser la raó del famós apagó que va haver. Però sí que és de veres que si va fallar un poc, es criticava que tot era per l'energia renovable, l'Estat, com no ho sap clar, sí que incentivava que n'hi hagués més llum en centrals de gas. I això sí que ens pot afectar directament a la pujada de llum, a no ser que se torni a fer l'excepció ibèrica, que això ho va fer bé el govern, que va ser molt criticat per la dreta, i gràcies a aquesta excepció ibèrica que se va fer, la llum se va poder controlar. Per tant, les conseqüències directes és que va pujar l'energia i a partir d'ahir tot el que va arrastrat pot fer pujar altra vegada els preus dels menjars, vale? En el qual estem ja, que ja pareixia que estava controlat, pot tornar a fer pujar, perquè si puja el transport, i pugen el gasoil al tractor, i a partir s'encadena, inclús ja també tots els fertilitzants i tots agrícoles venen d'allà, i aleshores pot tornar a fer pujar els preus i ja estem nosaltres tots els per final de mes perquè tornen a veure aquesta pujada de preus que tinguem. Tota la sensació que ha pujat molt la comprar quan anem al Mercadona o al consum o el que sigui. Això pot ser una conseqüència directa i és prou preocupant. És a dir, per al nostre dia a dia, recordem, guerra en Iran, comença a pujar el preu del petroli, això fa que pugen la resta de combustibles, i quan puja el combustible, com tot majoritàriament, o la llum depèn en certa mesura que es faci amb combustible, o la resta de
costes de transport també funcionen en La logística combustible. va en combustible, els Els barcos, els camions que reparteixen, els tractors, que sobretot el dièsel ha pujat molt, que és on està el tractor. Fa que la resta de coses pugen. Per tant, un poc, així el que està estudiant el Ministeri d'Economia és quines són les ajudes que poden donar ara, que crec que estan plantejant que siguin diferents a les ajudes que se va donar quan es va produir la guerra d'Ucrània. De fet, el concepte del que parlen és escudo social, no? Sí, és l'escut social, el que passa que tu ara saps que pues, el tema de polític pues, té les seues... O sigui, que no té la majoria i al final pues, la posició demana que estigui a l'altura, ¿vale? Però al final com això és... És a dir, el govern de Pedro Sánchez vol que li ho aprovi el PP. A més, seria el més normal, és a dir, en tema d'això, pues, per això tindria que estar el consens, però bueno, si la teva política, com fue de Montoro, és que caiga Espanya, que ja la levantaremos nosotros, pues anem a passar-ho mal. Sobretot les persones que llevan justetetes, van a passar-ho mal. Sí que és de veres que ara el govern està... Espanya, per exemple, és... Jo estem creixent, des del primer país de la Comunitat Europea, crec que estem creixent. Sempre està la locomotora Alemanya, que està molt afectada per la guerra d'Ucrània, i nosaltres sí que en xifres macroeconòmiques estem molt bé. En xifres macroeconòmiques, A la gent no està notant. Per tant, que que no es queden tranquils en això, perquè si macroeconòmicament va bé, i ara després parlarem, si Mercadona guanya molts diners, però nosaltres no pleguem a final de mes, doncs macroeconòmicament va bé, però no està traslladant-se a la gent de peu. I per això n'hi ha aquest descontent que la majoria d'aquest vot descontent que en el 2015 se n'anava a Podemos està anant a Vox. I això és la realitat. Què és el que ha de fer, baix el teu punt de vista, el govern? És a dir, en aquesta situació, què és el que s'hauria de fer? Quines mesures econòmiques s'haurien d'aplicar? Jo crec que l'ATV ha llevat algunes mesures econòmiques que són errònies i sobretot des d'un govern que sempre diu que és el més progressista. Vale, la TPH se va baixar 20 cèntims per gasoil. Vale? Se va baixar la gasolina. I s'ha demostrat que n'hi va haver, perquè el mercat d'Espanya el tenen 4 grans distribuïdors de gasoil. I aquesta baixa se la van fotre, se la van menjar pràcticament, no tots els cèntims, però molts cèntims se la van menjar les grans petroleres. I això és així, no ho saben tot. Val, aleshores, també s'ha baixat, quan tu fas una baixada i la baixes a tots, ¿vale? Pues estàs baixant-li al treballador o al llaurador, però també estàs baixant-li la que li va molt bé, al tio Juan Roig, que esta setmana ha presentat els seus beneficis. Després parlarem de Mercadona. Aleshores, home, pues no crec que sigui el millor baixar a tots. ¿Vale? És a dir, n'hi hauria altres mecanismes. Ara, pareixer que per a intentar contindre els preus va a baixar-se sols als transportistes i als llauradors. Però aquesta mesura pareix que sí que tindrà més lògica. És a dir, si estem assustats de que si puja el gasoil al llaurador, el llaurador té que pujar el seu producte, o si el transportista que porta el menjar té que pujar el seu producte, doncs serà més lògic que el donen ahir. I que després observen si pugen les tarifes o no, que seria la segona. Però jo t'he donat l'ajuda, però tu no me puges, no aprofites el port i el report. No aprofites. Aleshores, jo crec que aquesta ajuda, que crec que s'han donat compte que la TVH en Ucrània ha fallat, jo crec que és més acertada. És a dir, però ja no és qüestió ideològica, és qüestió ja de silogisme categòric i sé que fem de lògic, no? És a dir, si tu m'estàs dient que la pujada d'energia pot fer pujar els preus, anem a subvencionar les cadenes que estan ahí. Doncs això crec que és més lògic. I n'hi hauria que observar si això funciona o no funciona. ¿Vale? Després, ja s'ha dit que no se va baixar l'IVA dels menjars de moment. Que jo crec que, torno a dir, que crec que va ser una mesura errònia. Per què? Pues perquè si tu baixes l'IVA, ¿vale? Estàs baixant altra vegada a tota la gent. I estem dient que estàs baixant l'IVA a les classes altes i a les classes baixetes. Crec que n'hi ha un altre mecanisme. O sea, tu no pots dir és a dir, si tu baixes l'IVA, és a dir, possiblement la persona que tingui un poder d'adquisició més gran, aquesta persona té el mateix dret que uno que no plega a final de mes o que els ous ja vegin pujar per al tema de l'IVA €1, per exemple. O sigui, recordem que l'IVA és un impost... És un impost de consum, que acaba de pagar el consum final. I després, moltes vegades, el que està passant és que quan se va baixar l'IVA, jo recordo que si anava al pa i valia €1, va baixar l'IVA del 4%. Vale? Que en números
el número no seria així, que se traguen la formuleta, però imaginem que de l'euro són 4 cèntims d'IVA i que el pa val 0,96. I jo anava a comprar el pa i quan van passar el 0 me seguien cobrant €1. O sigui, no van baixar a 0,96, que si acaben la calculadora serà 0,95,34. I ja em saben la calculadora i ho dividim per 1,04. Aleshores, jo recordo anar a comprar el pa i el pa valia el mateix, que si han de cobrar 96 en 22, si ell és un tio legalista, jo li dono €1. No li dic, no, jo li l'havia donat igual. I aquesta mesura me pareix molt bé que els pobres forners que ja estan profotuts o el xicotet com és, pues, si s'ho queda ahí, pues, en certa manera l'ha beneficiat. Que seria quan ja seríem en aquesta famosa, que després també parlarem, de que els xicotets no t'haurien de pagar IVA fins a 85.000 euros de facturació. Per tant, això és beneficiat a aquest xicotet, però no estàs beneficiant al consumidor. No va haver ningú que fes això. I les superfícies ja te cagues. Per tant, jo crec que no és una mesura. És a dir, l'Estat té massa informació d'hàbits de consum i pots saber perfectament en una cistella mitja, vale, quin és l'IVA que tu pagues en alimentació. I aleshores, si tu dius, mira, si una persona o una família tipus se fa una milla de 300 euros al mes o els que siguin per persona i estimem que l'IVA és el 10%, pues, la pujada de l'IVA a eixe, l'IVA que estem cobrant a este tio és de 50 euros o de 100 euros. Per tant, donar un bono social directament a la gent que estiga en aquest escaló, que és el que més necessita. Tu creus que no s'hauria d'abaixar l'IVA perquè és un impost indirecte? És un impost indirecte. És un impost indirecte. El consum i paguen tots el mateix. I sí, un abonament social a les persones que més vagin a patir esta situació de pujada de preus per conseqüència de la guerra. És a dir, si tu dius, tu mateixa, com a solter, si tu dius, jo me gasto en menjar al mes, pots treure... No, jo tinc clar. Tu què gastes al mes en menjar, més o menys? 300 euros? 250. Vale? Pues si tu, per exemple, i tu estàs en el... 200, sí, si contem les eixides fora de casa, al volta de 250. Vale, 250, pues si l'IVA que pagues al 4, que sol ser des d'aliments bàsics que pugui ser la llet, els ous, la verdura, després altres aliments al 10 i després altres productes que n'hi ha al 21, fem una mitjana i és un 10 i algo, doncs tu estàs pagant 25 euros. Ahir he clavat també les coses d'higiene i... Sí, les coses d'higiene van en 25. O sigui, de compra t'estic dient que més o menys 55 euros a la setmana. Quan tu agarres el tiquet Mercadona, veuràs que per el 4, el 10 i el 21. El 4 són aliments bàsics, com pugui ser llet, ous i verdura, després el 10 sol ser la resta d'aliments i el 21 sol ser els productes d'higiene. Que ahir recordo que va haver una reforma que me pareix bé, que baixaren els productes de compres i tal del 21, va fer una reforma que n'hi ha diferents. Però imaginem que el que gastes al 4, que la mitjana siga al 10 o al 10 i alguna cosa. Pues és molt fàcil, si tu gastes 250, tu estàs pagant 25 euros d'IVA. A l'any 300 euros d'IVA. Pues a mi, jo veuria que en les circumstàncies excepcionals diguem a les persones que estan en jo els faig un abono de 250 pavos i tu dius, hòstia, pues la pujada de l'IVA me la compensen. Seria més efectiu, crec que cara a la gent, crec que seria en termes polítics, tindries tu la sensació, igual que va fer Donald Trump, que dius, hòstia, jo he rebut un xec de 250 firmat per Pedro Sánchez, que això ho va dir, recordo que Trump, que és empresari, va donar un xec en l'altra legislatura i va tindre els collons de que crec que els xecs firmats del Tesoro Públic els sols firmar o el governador del Banc d'Espanya o en aquest cas la Reserva Federal. I va dir que els collons ho firme jo, va firmar ell. Per tant, la gent sempre tindrà el record de que va rebre un xec quan Trump manava per una ajuda. I l'has firmat per ell. I recordo que fa la firma aixina que veig un notari i sempre l'ensenya. És un tio espavilat. Ara, te conté a modo d'anècdota que quan va ser Zapatero va donar via deduccions 400 euros a cada família que ningú se'n recorda. I la mesura va costar 6.000 milions d'euros, causa per la qual va dimitir Pedro Solbes, se va anar de ministre, que no creia en aquesta causa. També una mesura que per un tio que és socialista incorrecta. Per què? Perquè com va via deducció la va donar a la gent que paga. Per tant, els que estan exemptos de pagar, que són, ixe no el va disfrutar. I els 400 euros el va recibir el mestre d'institut, el vaig recibir jo i el va recibir Juan Roig i Amancio Ortega. Fa 2 setmanes vam estar a la roda de premsa del Consell i el portaveu del Consell, Barrachina, va reconèixer que anaven a augmentar el percentil, és a dir, l'espai de la gent que pot deduir-se el tema de les ulleres, del dentista, del psicòleg i totes aquestes, fins a una renda de 60.000 euros a l'any. Que diu,
No, és per donar-li suport a la classe mitjana. Dic, però una persona que cobra 60.000 euros a l'any, o sigui, en quin món viuen que pensen que una persona que ingressa 6.000 euros al mes és renda mitjana? A veure, és a dir, però fíjate una coseta, és que... O sigui, és que entre 3.000 i 6.000 euros... Però fíjate el que estàs parlant tu. Mira, això és un concepte que s'ha clar que tu estàs considerant que això no és renda mitjana. És que esteu equivocats, és que això no és classe mitjana. En continuï sent classe treballadora. Bueno, Sí, sí. podrà ser classe treballadora, Sí, però però fes en conceptes. nivells d'ingressos... Una altra cosa és que tu, o sigui, però fíjate un poquet el que estem parlant. És a dir, no tinguin la consciència i creguem que són tots classe mitjana. No, són classe treballadora. Un jutge és classe treballadora. Home, ja, sí. Val? Un jutge és classe treballadora. Si tu per a viure t'has d'anar a treballar, eres classe treballadora. Dins dels treballadors n'hi haurà treballadors diríem, de classe alta i de classe mitja. El mileurista i el que guanya 5.000 euros al mes, que dius tu. Però continuarà sent classe treballadora. Això no és classe mitja. Vale? Si no us agarres el list, t'explicaré el que és classe mitja. Classe mitja és el que és el propietari dels mitjans de producció i que guanya com a mínim 20.000 pavos al mes i se pot permetre el luxe de no anar a treballar perquè té una empresa. I és la classe mitja. No som nosaltres, que tinguem un cotxe, tinguem un no sé què i anem de vacacions. Això és una cosa que mos han venut i nosaltres, el que toca, mos ho hem menjat. Això mos ho hem menjat. Vale, què és el que fa el PP? El PP el que està fent és que, com deixa gent, n'hi ha molta gent que té poder que es diu, que ha fet és pujar-ho. Igual que ha pujat, va canviar en Alacant els requisits per a poder disfrutar d'una vivenda. D'accedir a un habitatge... El rotllo que està passant en Alacant es va pujar perquè puguen accedir als seus. Això és així, no? Aleshores, dins d'això que tu dius que és a pujar, dius, vale, bé, vale, que tinguin el mateix dret. El problema no és que tu me puges, el problema és que estan, que no apleguen, no el tenen. I ara què te trobaràs? Te trobaràs que un tio que guanya 60.000 pavos es pugui descomptar l'anar al psicòleg i un jubilat o un xaval que siga mileurista que necessita anar al psicòleg no s'ho pot descomptar perquè no fa la fita. deducció. Està dit dia. Però jo ara t'he dit una cosa. Són conseqüents en la seva ideologia. I us aplaudís. Ells, que són de dreta i que defenen aquestes classes, són conseqüents. Fan lleis que afavoreixen els seus. El problema és tinguem nosaltres. O la gent que està baix i vota d'ells. Bueno, és el problema que tinguem. Me contes en el següent capítol, Jordi, sobre uno en concret, que anem a agafar per a parlar dels que són d'ells, en principi. Sí, de la guerra ucraïna, de la guerra ja hem parlat d'aixina. És a dir, jo crec que les mesures, per a despedir un resumen, crec que les mesures que encara no s'han aprovat, si n'hi ha alguna, anirem informant-les, però crec que van més acertades en això. Esperem que no puja molt el petroli, en aquest diuen que aniran a 200 euros, però bueno, a veure com passa això i ja està. Sí. Molt bé, ens veiem setmana que ve, Jordi. Pròxim episodi d'intel·ligència financera. Ah, no, financerament. Financerament, m'equivoque sempre. Financerament.